Bon dia, alcalde. Bon dia. Gràcies per ser als matins, acceptar la invitació després d'aquests 100 dies ja al capdavant de l'alcaldia. I bé, li haig de dir que veiem un moment, com acabem de comprovar i com estava escoltant vostè atentament, intens. D'una banda, d'aquí uns minuts, i tenim la mirada posada al Congrés, s'ha d'aprovar, votar, en aquest cas, i aprovar, perquè les esmenes a la totalitat de PP i Vox seran, en aquest cas, rebutjades a la reforma del reglament del Parlament espanyol, al Congrés, i, per tant, es podrà parlar el català, l'euskera i el gallec. I, a més, hi ha totes aquestes valoracions que, a partir d'ara, i després de les paraules de Sánchez, acabem d'escoltar. Vostè què en pensa del que ha dit el president del govern espanyol? Jo crec que estem en la bona via de reconduir una situació que havia arribat a un punt de no retorn a Catalunya. Crec que s'han fet passes molt importants a la política catalana en favor de la convivència, en favor del diàleg dins del marc de la Constitució i en favor de tornar la política, les diferències polítiques, a les institucions. No? I des d'aquest punt de vista crec que el president Sánchez dona continuïtat a una política que ha estat ben valorada pels ciutadans. Els resultats electorals a Catalunya per part del Partit dels Socialistes de Catalunya ha estat molt clar i molt contundent en aquestes eleccions generals. Aquest és un aval molt clar de la gran majoria dels catalans i catalanes, allò que ha fet el president Sánchez i allò que està defensant el PSC. I, bueno, és normal que es produeixin aquests debats en aquest moment, però crec que aquest és el camí correcte i el camí que donarà bons fruits pels catalans i les catalanes. Abans que acabi aquest 2023, i també depenent del que passi la política espanyola, no sé, m'ho dirà vostè, si hi ha aquí línies, ponts, vasos comunicants, si són vasos comunicants, hi haurà un govern de coalició a la ciutat de Barcelona? La ciutat de Barcelona té un govern municipal que està actuant, que ha anat per feina des del minut zero, que ha començat pels problemes més immediats que tenia la ciutat o allò que els ciutadans ens deien que eren les seves inquietuds i preocupacions, la neteja, l'espai públic, la seguretat. Hem començat a donar passes molt clares i molt determinants per afavorir la creació del parc d'habitatge públic a la ciutat de Barcelona. En aquests moments s'està estudiant per part de la Generalitat els 27 solars que vaig proposar al president de la Generalitat per construir 1.700 habitatges nous de protecció oficial o el desplegament dels 215 Mossos d'Esquadra més que tindrà la ciutat de Barcelona a partir de la setmana que ve per fer front a les situacions d'inseguretat que s'han produït. No? És a dir, estem treballant, hem anat per feina des del minut zero. Ahir mateix vaig anunciar el pla Clima-Escola, que consisteix en que les 170 escoles de primària de la ciutat de Barcelona en els propers 6 anys siguin climatitzades i, a més, tinguin sostre solar, tinguin plaques solars per generar energia renovable i contribuir a la lluita contra el canvi climàtic. Per tant, li he citat 3 exemples de decisions que hem pres en només 100 dies, no són masses dies, i, a més, doncs, teníem el mes d'agost pel mig, i això és el que estem fent, governant, prenent decisions, fent de les preocupacions de la gent de la ciutat de Barcelona les ocupacions de l'alcalde i del govern municipal, i fer un diàleg. Aquests dies que hi ha hagut les comissions a l'Ajuntament, l'oposició ha fet propostes, que jo valoro molt positivament, propostes de pacte, com i que tenen a veure amb els problemes que té la ciutat. Per exemple, la nova ordenança de civisme. Per exemple. No? Proposta que ha fet Esquerra i que vostè entoma. L'ordenança de civisme, perquè també tenim un problema amb l'incivisme a la ciutat de Barcelona, tot i que hem pres mesures també dins del pla Endreça, però està molt bé, no?, que l'oposició digui, bueno, anem a parlar d'aquest tema, anem a fer un pacte de ciutat sobre civisme. Vostè m'ha apuntat ja algunes de les qüestions sobre les quals li vull preguntar. Per exemple, sobre aquest projecte per climatitzar en 6 anys totes les escoles de la ciutat de Barcelona, certament vostè necessitarà diàleg perquè aquesta mesura que vostè acaba d'anunciar no la podrà tirar endavant si la ciutat no té uns nous pressupostos pel 2024. La ciutat té els recursos per fer-ho, això és l'important. I a més, són recursos, són pràcticament 100 milions d'euros en 6 anys, uns 17 milions a l'any que provenen de l'impost turístic. És a dir, és una nova forma de gestionar els ingressos del turisme que en aquest cas han de revertir en la millora de la qualitat de l'ensenyament a la primària de la nostra ciutat i a la millora de la lluita contra el canvi climàtic, descarbonitzant la producció d'energia. No? I efectivament, els diners hi són, perquè formen part d'aquest pressupost. Però vostè s'ha de gastar els diners en funció del pressupost. Efectivament, són pressupostos, com que són variacions del pressupost anterior, evidentment requeriran d'un diàleg i un acord,
que jo estic convençut que assolirem a l'Ajuntament. Sabem que recentment ha trucat a Xavier Trias, perquè ell mateix ho va explicar, això no és cap secret, és públic. Això vol dir que ja ha començat els contactes amb els grups per els pressupostos o per eixamplar el govern municipal, alcalde? Per les dues coses. És a dir, aquí tenim... Estan parlant, clar, sempre parlem. Jo crec que forma part de la nostra feina i el meu tarannà sempre està parlant amb els líders municipals i ara, efectivament, ara farem una tongada nova de converses amb els líders municipals, amb tots ells, excepte amb l'ultradreta, i l'objectiu són diversos. Primer, tenir un calendari d'aprovació de pressupostos. La primera prova de foc serà la tramitació dels pressupostos. Important que s'aprovi, perquè si no, no podem debatre els pressupostos. En segon lloc, mesures concretes que hem de portar ja a aprovació. Per exemple, escurçar el temps d'execució de les Rambles. Hem reduït a la meitat el temps d'execució de l'obra de les Rambles. Vostè deia que la Ciutat Vella, el districte número 1 de la ciutat, és la prioritat. Ciutat Vella és la prioritat territorial d'aquest mandat. Per què ho és? Quins problemes té? Bueno, té problemes de tota mena. Té problemes socials, té problemes de seguretat, té problemes d'espai públic, té problemes de reactivació d'algunes de les seves zones, i Ciutat Vella és el cor de la ciutat. I el cor de la ciutat ha de bategar fort, i aquí tenim grans oportunitats, com és la reforma de la Rambla, una reforma que és històrica, la reforma de la Via Laietana, que són les dues grans eixos vertebradors de la Ciutat Vella. I això necessita anar portant coses a votació. També tenim l'inici de la cobertura de la Ronda de Dalt, la fase 2, que està ja preparada per licitar i per executar. Això també s'ha de votar en comissió. Per tant, les converses que estem fent amb els grups, amb la resta de grups municipals, té a veure amb els pressupostos i té a veure amb decisions concretes, perquè anem per feina, i jo amb la màxima d'anar per feina i tirar endavant tot allò que tinguem en disposició de fer, s'ha de poder tirar endavant, i paral·lelament, evidentment, haurem de parlar de governabilitat. Amb qui vostè se sentiria més còmode per governar? Amb les forces progressistes, òbviament. O sigui, amb Ada Colau? Amb les forces progressistes, som Barcelona en Comú i Esquerra Republicana de Catalunya. És obvi que la ciutat de Barcelona ha votat majoritàriament 24 regidors forces de progrés. Jo pertanyo a un partit progressista, un partit d'esquerres, un partit que la ciutat de Barcelona, a més, quan ha governat, ho ha fet en coalicions progressistes, i ho he dit, en fi, no és notícia, ho he dit sempre que se m'ha demanat, no? Vostè quina preferència té? Doncs jo crec que la preferència que hem de tenir per coherència amb el que és el nostre projecte polític i amb allò que han votat els ciutadans és fer coalicions progressistes. De quin tipus? Veurem. Veurem, perquè això no depèn només del PSC o de l'actual alcalde de Barcelona, no? I això exclou que puguem arribar a acords importants amb Junts? No, tot el contrari, també tenim punts de coincidència amb Junts i, per tant, jo vull arribar a acords també, veurem també fins on podem arribar amb Junts per Catalunya. Permeti'm, perquè ara podem veure en directe com la presidenta del Congrés, Francina Armengol, en aquest cas, dona inici en aquest ple, en el qual s'aprovarà definitivament, com explicàvem, la reforma del reglament que ha de permetre parlar català, euskera i gallec a la Cambra Baixa. Què li sembla a vostè aquest pas? Doncs que segurament arriba tard, no? Per què arriba tard, segons vostè, alcalde? Perquè jo crec que forma part de la realitat plurinacional d'Espanya. I de la realitat d'uns resultats electorals, també. També, com sempre. Perquè la política, els resultats electorals ho determinen tot. Però jo crec que forma part de la normalitat d'un país que té diverses llengües, que totes són llengües espanyoles, l'única llengua espanyola no és el castellà, i que, per tant, s'hauria de normalitzar fer servir les nostres llengües, el nostre cas el català, al Congrés, que també representa els catalans. En aquest cas, amb intervenció en euskera d'un dels diputats bascos, PNB, sentim, perquè això fins ara no es podia fer, eres o amonestat o expulsat de la tribuna, i, per tant, tot i que ja el dimarts, en la primera sessió d'aquest ple, vam poder sentir parlant aquestes tres altres llengües, que també són oficials a l'Estat, doncs no deixa de ser notícia. Antenik eta epedik laburrenean, mahaiak beharrezko akordioak hartuko ditu, ganbarak behin betiko onartutako ekimen legislatiboak argitaratuak izan daitezela, Kongresuko aldizkari ofizialean... És José Mandoni Aguirretxea, en aquest cas del PNB, amb euskera i els auriculars que serviran perquè tothom s'entengui sense problema. Sense problema. Doncs com és el nostre país i com hauria d'haver estat des de fa temps, i crec que això és una magnífica notícia per la convivència dins de l'Estat i que representa, com et deia, la pluralitat
nacional que tenim a Espanya. Els acords a l'Ajuntament estan supeditats al que pugui passar a Madrid, ara que estàvem aquí al Congrés? No. No. Té lògica pròpia, la ciutat de Barcelona és prou important políticament i té prou pes i bagatge perquè prenguem les decisions en clau de Barcelona. Jo quan deia al principi de l'entrevista que anem per feines perquè la gent de la ciutat marca les prioritats i marca les necessitats. Hem parlat de l'espai públic, hem parlat de seguretat, hem parlat d'habitatge, hem parlat d'escoles climatitzades. Això és el que importa. I això és el que li importa a la gent de la ciutat. I, per tant, sobretot els grups municipals, els regidors i les regidores, no només de Barcelona, de qualsevol poble o ciutat de Catalunya, saben que el més important és el que et trobes quan surts al carrer i la gent et demana que resolguis problemes. Doncs amb aquesta voluntat de solucionar problemes, d'afrontar-los, amb un ajuntament que té la capacitat de fer-ho, doncs ha de ser la prioritat. I en aquesta lògica és en la que volem governar la ciutat de Barcelona. Ara que em parlava de problemes de la ciutat, la inseguretat és el principal problema, segons la darrera enquesta de serveis municipals, i les dades que es van fer públiques en la Junta de Seguretat del juliol mostren que els delictes a la capital catalana han augmentat gairebé un 14% durant el primer semestre d'aquest 2023. Vostè ja m'ha parlat dels agents dels Mossos d'Esquadra més, 200 agents més que hi ha, en aquest cas, des de fa uns dies. Només amb més policia és suficient, alcalde? Què més té pensat vostè fer? No, és condició necessària, però no suficient. Què més s'ha de fer? Home, hi ha en marxa un canvi legislatiu de la llei d'enjudiciament criminal que penalitza la multireincidència. Barcelona té un problema molt concret, que són els multireincidents i una llei penal que no era clara o no era prou contundent per fer que les persones que cometen delictes menors, robar un mòbil, que és un dels delictes més comuns, quan s'acumulen han de tenir penes més dures. I en aquests moments hi ha en vigor un canvi a la reforma penal que diu que 3 delictes menors poden comportar fins a 18 mesos de presó. Però vostè ho fia tot aquest canvi legal? Això és molt important. Això és molt important, perquè el problema és que teníem 200 o 300 multireincidents que acumulaven centenars de petits delictes que entraven i sortien. I que continuen molts ells estant al carrer. I, per tant, aquest canvi legislatiu és molt important. Ha d'operar, això trigarà un temps. Hi ha augment de les plantilles policials. Efectivament, també la setmana que ve culminarem un procés d'ampliació de la Guàrdia Urbana de Barcelona en 1.000 agents més, més els 215 que aporta Mossos d'Esquadra, perquè estaven per sota del que hauria de ser, diguem-ne, les ràtios o el nombre de policies que necessitaríem a la ciutat. És suficient? No, però és necessari que tinguem aquests instruments. Però ja és actuacions més de fons. Abans parlàvem de Ciutat Vella. És obvi que a Ciutat Vella hem de fer una tasca més profunda de prevenció, de polítiques socials, de saber exactament què és el que provoca les situacions d'inseguretat a Ciutat Vella, però el primer cop, per dir-ho així, ha de ser un cop que tingui a veure amb, diguem-ne, amb l'aplicació del Codi Penal i de perseguir els delinqüents. Mira, justament, si parlem de Ciutat Vella, veïns del Raval tornen a denunciar la reaparició dels narcopisos. I, a més, estan cansats perquè diuen que ells sempre expliquen la mateixa història, que per molt que ho denunciïn davant de la policia, la situació està enquistada. Què es pot fer davant d'aquesta realitat? No està enquistada. Jo entenc que els veïns ho visquin així, i ho conec perfectament, perquè a mi també m'ho diuen, però és veritat que Mossos d'Esquadra ha de fer investigacions, som un estat de dret garantista, s'han de tenir les proves, s'ha d'actuar judicialment, i això triga un temps. Jo aquí he de demanar confiança amb els cossos policials, amb els Mossos d'Esquadra especialment, que són els que persegueixen aquest tipus de delicte, i també confiança amb la judicatura i la fiscalia. Nosaltres hem fet un esforç molt important durant aquests 100 dies també de normalitzar les relacions amb el món judicial i amb la fiscalia, en el sentit de comprometre'ls amb la lluita contra la petita delinqüència a la ciutat de Barcelona. És molt important que jutges i fiscals també entenguin que aquest és un problema que agrava molt la convivència a la nostra ciutat i que, per tant, han d'afavorir, donar-nos totes les facilitats per combatre també, per exemple, els narcopisos. Estem a les portes de les festes de la Mercè, la festa major de la ciutat de Barcelona, i fa tot just un any el regidor de Seguretat, Albert Batlle, parlava de la cultura de Navalla i de la preocupació que ell tenia davant d'aquesta realitat. Home, jo, per començar, diria que la festa major... Va ser ell. Que la festa major... Ara ho explico. Jo diria, per començar, que tindrem una magnífica festa major de la ciutat de Barcelona. Això no en tinc cap dubte. Tindrem la ciutat de Kiev com a convidada especial per la situació a Ucraïna. Tindrem la commemoració del Sónar, que serà la música, la banda sonora dels focs
de finals de la Mercè. Celebrarem el 30è aniversari de la Vila Olímpica amb un... Encara no sé molt bé què és, m'han dit que és una cosa de drons. Deu ser una cosa d'aquestes espectaculars. Sí, el cel, llums de nit, també. Ah, efectivament. Sí. És a dir, tindrem una magnífica festa major que sempre, a més a més, va acompanyada de la cultura popular, dels castellers, etc. I pel que fa a la seguretat, doncs les respostes són 1.800 agents al carrer. O sigui, més policia de nou. 1.800 agents, bàsicament Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, Protecció Civil... I parant, a mi el que ens preocupa més són els delictes de caire masclista, és a dir, de violència de gènere, i les agressions LGTBI-fòbiques. Aquí és on posarem aquest any el focus, perquè bueno, hi hem vist episodis que no s'han de poder repetir, a més, ho hem de dir públicament, els mitjans de comunicació no són admissibles des del punt de vista personal, moral, i a més els perseguirem. I per això desplegarem, entre altres coses, aquests 1.800 agents durant els dies de la Festa de la Mercè. Això és el que farà l'Ajuntament, per tant, per evitar, entenc, els saquejos de comerços i els actes de vandalisme que hi va haver l'any passat després d'alguns dels concerts. Dic que garantirem la seguretat i la convivència a les Festes de la Mercè, que normalment són pacífiques, tenen molts escenaris que tot va perfectament bé, però vostè sap que... I aquest any, per prevenir aquestes situacions, desplegarem 1.800 agents de Mossos d'Esquadra i de Guàrdia Urbana. Parlem d'habitatge, alcalde, perquè vostè, en les últimes hores, ha dit que flexibilitzarà aquest 30% que s'havia de reservar en les noves promocions i en les grans rehabilitacions d'edificis. Per què ho fa, això? Perquè no ha funcionat tal com està formulat ara. Vostè va votar el seu partit, el PSC va votar a favor d'aquesta mesura? Sí. Clar. I què és exactament el que no ha funcionat? Bueno, doncs que tu, quan tu fas una política pública que busca com a objectiu que el 30% de l'habitatge nou que es fa privat sigui habitatge públic i no funciona, perquè només hem fet 52 pisos des que està vigent la mesura, doncs has de dir, bueno, hem de mirar què no ha funcionat, mantenint el 30%, perquè he sentit... Expliqui això. A vegades sento que diu, no, és que el volen retirar. No, no el volem retirar. Volem que sigui eficaç, el 30%. O sigui, que vostè el que farà és mantenir el 30% i afegir alguna clàusula... No, és molt senzill. És que el 30% actual diu, si tu fas un edifici de 10 habitatges, 3 d'aquests habitatges han de ser habitatge social o habitatge protegit. A un preu que la gent pugui pagar. Exacte, però això no ha funcionat, perquè el promotor privat no ha comprat la idea i no fa el pis, i no fa l'edifici. I això ha aturat la construcció d'habitatge nou al centre de la ciutat i, a més, ha produït pocs habitatges protegits, 52. Què és el que diem nosaltres? No nosaltres, molta gent. Diu, home, si volem que aquest 30% sigui eficaç, fem una cosa. Vostè fa la promoció dels 10 pisos i l'equivalent en diners d'aquests 3 pisos els recapta l'Ajuntament i fem un fons per fer habitatge protegit en el centre de la ciutat. I, per tant, monetitzem aquest 30%, que és el que es fa a grans ciutats com Nova York o París. Aquesta és la fórmula sobre la qual estem treballant. Hi ha espai aquí... a la ciutat de Barcelona, al centre de la ciutat de Barcelona, per exemple, a l'Eixample, no, per construir no això? No hi ha massa... Per tant, l'Ajuntament no diu ha... que faria una cosa que, no, però, que a la pràctica cosa, potser no pot fer. Hi ha una cosa molt important, per exemple, que té l'Ajuntament, que és el dret de tempteig i retracte, que és la possibilitat de comprar, quan surten a la venda, edificis d'habitatges. Nosaltres podem exercir aquest dret de compra si tenim els recursos. Recursos que volem treure del 30% que obtindrem d'aquesta fórmula que nosaltres estem plantejant. D'aquests diners que demanarien els promotors. Efectivament. I això s'ha d'estudiar tècnicament, s'ha d'aterrar. Jo demano una mica de calma i de rigor. Hi ha gent que està a favor de suprimir-lo, i els partits de la dreta diuen no, s'ha de treure el 30%, i hi ha qui diu no s'ha de tocar res. Jo dic, fem que funcioni. Fem que funcioni. I en aquest sentit, li he demanat a una persona experta, com és Carme Trilla, que amb el grup d'experts que ella coordina faci una proposta als grups municipals perquè puguem arribar a un acord, que jo voldria que fos el més ampli possible, per tal de modificar el 30%, bàsicament perquè el 30% funciona, perquè ara no està funcionant. I crec que quan una cosa no funciona, doncs s'ha de canviar. Vostè d'això, amb aquestes converses que em deia que ja està tenint amb tots els grups, n'ha parlat amb els comuns? Sí, clar, però amb tots els grups parlo. Bé, però amb els comuns, vull dir, amb el grup de l'exalcaldessa Ada Colau, que és, diguéssim, qui ha fet batalla, per exemple, d'aquest 30%. No, si aquest 30% no és que hagi fet batalla a ningú, és que aquest 30% el van votar 4 partits a l'Ajuntament. Comuns, Esquerra Republicana,
Junts i el PSC. Li preguntaré directament, vostè creu que si canvia això tindrà la mà estesa dels de Colau? Jo espero que sí, perquè no estem plantejant la supressió del 30%. O sigui, li compren la idea, alcalde? La pregunta directa és, li compren la idea? Espero que sí, espero que sí. Ah, però no n'han parlat. Per això l'he demanat, per això l'he demanat a la senyora Carme Trilla, que és una persona molt respectada en l'àmbit de l'habitatge, que en aquests moments treballa en l'àmbit del cooperativisme en el món de l'habitatge, que faci una proposta rigorosa, que es pugui aterrar, que tingui el consens més ampli, per fer que el 30% funcioni, perquè no està funcionant. Permeti'm que li demani també per al carrer Consell de Cent. Què passarà aquí? Perquè la jutgessa que va dictar la sentència que anul·la aquest eix verd que creua pràcticament tot l'Eixample, ha instat a una mediació entre les parts, per tant, entre Barcelona Oberta i l'Ajuntament. Han començat a parlar amb l'entitat? Hem parlat amb l'entitat perquè l'entitat ja ha fet una declaració que jo valoro molt, que és que no vol la reversió, perquè no volem la reversió, perquè l'alcalde de Barcelona no vol la reversió del Consell de Cent. També vull ser molt clar amb això. Les coses es podien haver fet millor pel que fa al diàleg i l'acord? Es podia haver evitat la judicialització? Doncs tant de bo, tant de bo. I tant de bo no continuem amb aquesta tònica de cada vegada que no estàs d'acord amb alguna cosa a l'Ajuntament, plantejar una demanda, perquè a vegades passen coses com aquesta. Per tant, efectivament, la jutgessa, en veure que el demandant no vol la reversió, diu, home, parlem. I nosaltres, jo vull cridar l'atenció sobre que aquest és un debat que està judicialitzat. I, per tant, ara qui decideix és un jutge. És el que passa quan la política és superada per la via judicial. Per tant, ja es poden posar vostès d'acord que si el jutge diu una cosa... Per tant, jo demanaria molta prudència a l'hora de fer segons quines afirmacions, perquè això, la mediació i la decisió final, en aquests moments, no la prendrà l'Ajuntament, la prendrà un jutge. I, per tant, l'Ajuntament té la voluntat de no revertir Consell de Cent. No revertir Consell de Cent. I si s'han de fer algunes modificacions, doncs les intentarem acordar perquè sigui possible. Però jo demanaria molta prudència en segons quines afirmacions i peticions, perquè ja no està en mans de l'Ajuntament. És a dir, quan tu judicialitzes un tema com aquest, i tenim algunes demandes més d'aquestes característiques... Això li anava a preguntar, si el preocupen... Doncs el risc és que perds el control com a administració d'un tema perquè està en mans de la justícia. Jo confio en que trobarem un acord i que el sentit comú, diguem-ne, prevaldrà i no hi haurà reversió. I confio que això generi un clima a la ciutat que faci possible que algunes de les demandes que s'han plantejat i que estan vives en aquests moments es puguin parlar, ho vam parlar amb els actors, amb les persones que han posat aquestes demandes, perquè parlant i dialogant i entenent la posició de l'altre, no es continuï judicialitzant la relació entre l'Ajuntament i algunes entitats, perquè al final perdem tots. Perdem tots i perdem el control democràtic del que hauria de ser una obra com aquesta, que és molt important per la ciutat. Li demano també pels nous hotels, perquè el Gremi d'Hotels de Barcelona diu que ha trobat un canvi de visió i de sentiment, són paraules literals, que han dit des d'aquest gremi, en el nou ajuntament, en el nou alcalde, i ha reclamat que el pla urbanístic d'allotjament turístic permeti la creació de nous hotels, en aquest cas, per exemple, si aporten algun valor afegit. Estem parlant d'hotels amb un palauet històric. Vostè d'això què en sap? Barcelona té un pla d'hotels que limita el creixement hoteler, que jo mantindré. Vull començar per dir això, sobretot al centre de la ciutat. El famós PEUAT ha aconseguit contenir el creixement desaforat que hi havia al centre de la ciutat, desequilibrant la convivència, sobretot als barris del centre de la ciutat, de Ciutat Vella especialment. Què hem fet? Primer, si tu atures una font de creació de llocs de treball, en aquest cas hotels al centre de la ciutat, has de permetre que altres sectors econòmics generin llocs de treball a la ciutat. I això és Via Laietana. Via Laietana, que sempre es parla de mobilitat, el sentit darrer de la reforma de Via Laietana és que torni a ser un eix econòmic al centre de la ciutat i que d'aquí 8-10 anys treballin 6.000 persones a Via Laietana. Fent què? Mira, ara acaba d'entrar un centre tecnològic del Vall d'Hebron amb 400 investigadors. Nosaltres, a l'edifici de Correus, podem posar, juntament amb el Consorci de Zona Franca, una mena d'àrea de creació d'empreses vinculades a la mobilitat. El propi Ajuntament de Barcelona, a l'inici de la Via Laietana, l'edifici 812, posarem 400 treballadors municipals que ara estan desperdigats per tot el centre de la ciutat. I estem parlant amb operadors d'alguns edificis que estan buits en aquests moments a la Via Laietana perquè hi vagin empreses. És a dir, reeconomitzar el centre de la ciutat de Barcelona. Quan jo parlava que la prioritat és Ciutat Vella, és no només perquè hem de posar més seguretat i més policia, sinó perquè hem de donar més oportunitats. I les oportunitats consisteixen en fer que
per exemple, la Via Laietana torni a ser un eix econòmic i de creació de llocs de treball. Pel que fa als hotels, bueno, és que els hotelers són els millors aliats del turisme de qualitat a Barcelona. Un hotel et garanteix haver un control, qualitat, poder identificar les persones que hi van i que siguin còmplices amb la ciutat. Insisteixo, és el, diguem-ne, l'aliat del turisme de qualitat. I això no vol dir que creixin indefinidament el nombre de places hoteleres. I, a més, no es diu una cosa, que és que a Barcelona sí que es poden fer més hotels. Poden fer 4.000 places més encara dins aquest pla d'hotels vigent. I això vostè ho manté? Home, clar, a les zones que no són del centre, clar. És a dir, quan acabem l'estació de la Sagrera, esperem que no trigui massa més... Quan serà això, alcalde? Bueno, ens diuen 27-28, esperem que sí. 2027-28, no hi ha 27-28. Allò, bueno, jo sempre, amb les dates, vull tenir el cap d'obres al costat perquè ho acabi de certificar. Perquè això va com va. Però és veritat que serà una zona que necessitarà hotels, perquè una estació intermodal, com serà la de la Sagrera, amb trens, amb autobusos, ha de tenir hotels. Allà es podran fer hotels. Ara, de moment, no els volen fer perquè no acaben de veure que l'estació estigui feta, però ja hi haurà nous hotels. Al centre de la ciutat, no. Perquè si l'estació no està feta, no hi ha negoci. Efectivament, normal. Sap que però, vostè... però no és que no es pugui fer, no. A més, es parla de moratòria, com si això fos una cosa temporal. No, no, és un pla. És un pla de desenvolupament turístic a la ciutat de Barcelona. I la ciutat té un límit de càrrega turística. Clar que el té. Vostè limitarà el nombre de turistes que arriben a la ciutat de Barcelona? No, de turistes no pots limitar, però el nombre de llits sí que el pots limitar. Els turistes no, perquè una ciutat és un espai obert per definició, la gent entra i surt quan vol. Però el nombre de llits sí que es pot limitar. És el que fem les ciutats per limitar la càrrega turística. I vostè ara parla, l'altre dia parlant amb alcaldes d'Amsterdam, l'alcalde de Florència, que tenen problemes molt similars als de Barcelona, ens deien, home, quina enveja que teniu instruments que us han permès, per exemple, limitar les llicències de pisos turístics, que són un problema al cas històric d'algunes ciutats. I acabo per la que em deia. Això vol dir que no puguem exceptuar fer algun hotel amb algun edifici històric, singular, de caràcter patrimonial, perquè ara està buit i no té cap ús i no en tindrà cap altre que no pugui ser hotel? Jo dic, estudiem-ho. Si tampoc siguem taxatius a l'hora de dir zero, no? Si hi ha un edifici d'aquests petits que n'hi ha per Ciutat Vella, que igual són 10 habitacions o 15, que podem reactivar, que a més pot generar riquesa, que pot ser un guany per l'entorn. Quin guany doncs, és per l'entorn, amb una ciutat vella ja molt tensionada pel turisme, alcalde? Bueno, hi ha zones del gòtic, per exemple, que estan molt amb les parcel·les baixades, totes. I el que fa falta allà és un nou hotel? El que ja fa falta és activitat econòmica. Però activitat econòmica de quin tipus? Ho dic perquè, miri, a tomb de tot el que m'està dient, parlem del Club de Jazz Milano, centre de Barcelona. S'han recollit més de 7.000 signatures, un club emblemàtic que té repercussió més enllà de la ciutat, que tancarà a finals d'aquest mes i es convertirà en una trattoria italiana. Aquesta és una de les... Això per la nostra ciutat? No. Què hi pot fer l'Ajuntament? Molt poc. És a dir, podem ajudar, ja estem parlant amb ells, podem ajudar a que l'activitat es pugui traslladar a un altre lloc, podem ajudar a que puguem en un moment donat negociar amb la propietat, però hi ha molt poc marge perquè és una economia oberta i al final, no només aquest, jo li citaria dos o tres casos més. No, sí, aquest li he citat també per tocar un àmbit drames, que no és el de sempre. Ja fem una cosa que és plans d'usos, que els plans d'usos el que fan és regular fins on ens deixen l'activitat econòmica per evitar monocultius, no? Per evitar que hi hagi determinats tipus de negocis de forma concentrada. Però al final, quan hi ha un propietari i hi ha una activitat i el propietari decideix vendre, doncs aquí l'Ajuntament pot fer poc. Però vaja, estem parlant amb ells per veure si podem traslladar l'activitat. Alcalde, per acabar, què ha après en aquests 100 dies com a alcalde de la ciutat de Barcelona? Doncs que tenim la millor ciutat del món. Sí, però això m'ho hagués dit segurament abans fins i tot de ser sí, alcalde, perquè ho dèiem campanya, en aquesta mateixa taula. Però ara ho corroboro. No, però expliqui... Tenim una ciutat que té una capacitat de tirar endavant projectes espectacular. Una ciutat que té una consciència social de que tota la ciutat ha d'avançar alhora i que hem de fer tot el possible per avançar tots alhora, que és espectacular. Una ciutat que té una iniciativa privada, social, comunitària, cultural, esportiva, espectacular. Jo tinc, físicament, fins i tot a la taula, un munt de projectes de gent que vol fer coses, de la gent de la ciutat que vol fer coses a la ciutat. I jo sempre els dic que nosaltres d'entrada direm que sí. No? Aquestes iniciatives de tot tipus, de tota mena. O sigui, vostè d'entrada diu que sí a tot. Sí.
I després, quan decideix? Bueno, després hem d'estudiar cada cas si és possible, si és compatible, si és finançable, no? Però diu que sí, que li posem a la taula, després ja ho veurà. No, he dit que sí en el sentit que la gent ha de tirar endavant idees i projectes i negocis i iniciatives culturals i esportives i comunitàries i que la ciutat bulli d'aquestes iniciatives. Som una ciutat que té aquesta tradició, que tenim la gran sort de tenir un teixit econòmic, cultural, esportiu, molt potent, amb molta capacitat de proposta, i que la ciutat ho ha de fer seu i ho ha de posar al servei de la comunitat. Alcalde, i el Jaume, perquè diguéssim, la pregunta anava cap aquí. El Jaume Collboni, el Jaume, què ha après d'aquests 100 dies d'alcalde, a nivell personal? Mira, jo tinc la millor feina del món a la millor ciutat del món. I sóc una persona feliç, perquè efectivament està fent una feina que m'omple des del punt de vista personal i que, a més, cada dia que passa i exerceixo aquesta tasca, que, com totes en política, és temporal, i som molt conscients que és temporal, doncs la gaudeixo molt, no? Perquè veus això que et deia, no? La figura de l'alcalde és una figura molt potent, a la ciutat de Barcelona especialment, que permet fer moltes coses i resoldre molts problemes, no? I això ho estic gaudint molt. Des del punt de vista personal, per mi és una gran satisfacció i una gran felicitat. Ha aconseguit el que somiava? Això t'ho diré al final del mandat. Doncs ja m'ho dirà. Alcalde de Barcelona, moltíssimes gràcies per haver vingut. Bona festa major. Bona festa major, sobretot, i a gaudir, a disfrutar de la festa, que serà segura, que té una magnífica oferta musical, de cultura popular, i ens ho passarem molt bé. I els drons. I els drons, que no sé què fan, però deu ser espectacular. Però li han dit que està molt bé. Gràcies, alcalde, que vagi bé. Gràcies.